La llei d'ús i ensenyament del valencià va ser, diguem-ne, l'espenta per a editorials, revistes, mitjans de comunicació, etc. La llei d'ús de l'any 83 i vosaltres, el Camacuc és de l'any 84, aleshores va de la mà. I eren uns anys molt il·lusionants, on tot era possible. S'havia creat una primer còmic, revista cultural per a xiquets, que en aquest moment jo era xiquet, perquè ja tinc una edat. Me'n recorde d'ell, del format, del logo, de tal, però quin va ser el primer? No tinc ni idea, és que era molt xicotet. Ho recordo com un gran esdeveniment de, hòstia, una revista en valencià. La primera volta que va ser a Camacuc va ser a la biblioteca. De veure en un quiosc la portada em va cridar l'atenció. O veure-vos a les trobades d'escoles en València. Sempre vos recorde en la tauleta, les samarretes, els còmics. Havia un home, una barba, que anava xafant-se-la, una barba blanca, mostrant el còmic Camacuc en les trobades d'escoles en valencià. Jo crec que ho recordo en la meva escola, en Alboraya. En tal escola i que n'hi haguera un Camacuc, més o menys va associada. Jo suposo que o bé pel col·le o bé per casa, no sé, però això és com molt familiar. És una publicació que sempre ha estat donant pel cul per ells, saps? Sempre, que dius, hòstia, un Camacuc. Cal dir que avui els xiquets i les xiquetes es passen el dia en el guitarró en marxa. El ditet ixe es va a saco. El que passa és que vivim en una situació, en un món audiovisual, en què crida molt més l'atenció, no? Tot allò que és per les pantalles digitals, no? Des de ben menuts. Moltes vegades tenim relegat el que és el paper, no? N'hi ha tanta oferta que és complicat que se n'adonen de que realment el món de la lectura és un món apassionant. No? Que el Camacuc estigui en paper és necessari per al futur. Ajuda a que els xiquets toquen i fullegen i menegen, no? I que vagin ahí recreant-se. Per a mi això és la importància del paper i que algo siga fent-se en paper. Però això sí, sempre que siga paper reciclat, Si no, no val la pena. Jo sí que valoro positivament que siga en format físic. I seguim millor, que si no va quedar secos. Que seguim millor. Que és que passen hores i hores. En la pantalla va tot massa ràpid i de vegades no se paralitzen en una qüestió, sinó que passen a la següent sense haver incidit. Així vas punt per punt i, en aquest cas, vinyeta per vinyeta. Que l'atenció sobre un document digital és molt inferior a l'atenció que convoca un text o unes imatges en paper. Al final, quan treballem en tablets o en coses així, la meva sensació és que hi ha molt d'input. Hi ha notificacions, hi ha un rellotge, i te fa despistar-te. I m'agrada més el fet de tindre una revista i només tinc això. És molt important que revistes com Camacuc recapturen l'atenció dels xiquets. Possibilita que xiquets i xiquetes digitals se senten també segurs en aquest format. Hi hauria d'haver un Camacuc damunt del pupitre de cada alumne a tot arreu, a tot el País Valencià. També n'hi ha que pensar de quina manera s'educa, no? Camacuc és fonamental, el còmic és fonamental perquè agafes els xiquets en una edat molt tendra i ja en poden aprendre moltíssim, moltíssim, moltíssim. Allà on jo estava treballant, intentava que, canviant d'escola o canviant de classe, sempre tindre-lo present. He utilitzat el Camacuc com a recurs pedagògic per a la classe i per a traure temes i coses d'aquestos. Perquè és l'única forma en aquest país d'oferir un còmic, una literatura més divertida, més fàcil, si tu vols, que no el que és la tipologia textual típica que treballem en les escoles. I era una alegria el dia que arribava a Camacuc perquè els alumnes se'l disputaven, se l'emportaven a casa, anava passant de mans en mans. Perquè una de les coses que té el còmic jo crec que per a la infantesa és, i per als adults, el sentit de l'humor, no? El que sempre desitgem per al nostre alumnat i per a nosaltres mateixos és ser feliços. I en l'humor s'és més feliç sempre. L'humor és, diguem-ne, la ferramenta més divertida, més lleugera, més dinàmica i més bonica per a comunicar. I ens dona una visió molt més propera, no? I molt més fàcil d'entendre també en edats més tempranes, en les quals és més difícil potser entrar, no? Ajuda que les coses també t'entren més agradablement. D'una manera que el que la rep quasi no s'entera. Home, clar que entra tot de puta mare. Una cosa normal, en humor és millor sempre. Fa treballar el cap.
i també fomentar l'autocrítica, no? I també és un potenciador dels missatges. Eleva les coses. Si tenim intel·ligència és perquè tenim humor i perquè sabem reir-nos de les coses. És que si no n'hi ha humor, la cultura va coixa. Però l'humor amb cultura també és necessari. El humor sempre té que estar, sempre. Hasta en un velatori té que haver humor. És una manera de suavitzar un poc igual la realitat, no? Que en la vida, en moments difícils, és important l'humor per a sobreviure, no? Sempre és una bona medicina, no? Una píndola per a curar i una píndola per a créixer. Si està treballant per darrere de les teues paraules, l'humor és l'arma definitiva. Els xiquets i les xiquetes volen això, no volen tristès, què collons, se'n volen passar bé, i els còmics són preciosos. Per tant, jo els xiquets i xiquetes anime a descobrir un món a través de Camacuc i a més que ho facin de manera familiar. Vosaltres, encara que canvieu de casa, els Camacucs darrere, els vostres fills es podran llegir, els vostres nets també. La comunitat educativa, juntament amb la familiar, són els que hem d'impulsar aquest gust pel paper. Si tu t'assentes i li dones importància a això, saps? Ells també li la donen, no sé com dir-ho. I a més, podria ser tranquil·lament un regal bonic de cara a nivell familiar. Diu, què li regale per l'aniversari? Facilet, una subscripció de Camacuc. I aquest record perdurarà en les nostres filles i fills, no? Xiquets, xiquetes, llegiu Camacuc amb els pares. Són dels records millors que guardareu.